del llibre Odis, venjances i altres traçats geomètrics. Un poema que es diu Els tilers. Ara que els dies han fet estralls profuns i els oripells no han deixat cap senyal impresa a les pells de les mans, observo que uns muntets de polsim són l'evidència de l'esforç dels corcons que han foradat les portes dels armaris fent túnels curts i foscos com el temps. Ara demano que els escrits siguin nets i abreviats, amb lletres grans i clares, i alleugereixo l'abast del sofriment. Ara retinc amb calma el pas dels dies, mentre m'assec darrere la finestra, veient els tells com enverdeixen l'aire del meu carrer i de la memòria. 7,6 a l'escala de Richter. La naturalesa no és sàvia ni és res, i quan rebenta ho desfà tot. És orca com un déu antic, i tu i jo som només un bri a mercè de l'engany que solca pel riu sutil, i no tenim més que la música i pocs altres béns, molt pocs, només aquells que la tramuntana no s'endú. Tot això vam fer: aixecar el ventre que arrossegàvem per terra, dreçar les orelles, les teníem grosses i caigudes, i alçar el cap, ossut i pilós. Tot això ho vam fer amb orgull. Vam traspassar el llindar de les paraules i entrar amb petjada ferma al temple oceànic de la ciència del bé i el mal. Això vam fer. Vam trencar relacions amb els sàtirs, vam deixar de parlar-nos amb els faunes i els centaures i vam entrar de ple a la civilització. I ho vam fer perquè érem orgullosos. A les portes de la caseta de la raó vam estibar granits cantelluts i vam matar rucs i someres per arrencar-los-hi barres i meixelles, i els rocs ens els llançàvem pel cap i amb les mandíbules vam matar germans. Tot això ho vam fer sota el llindar de la porta de la caseta de la raó. Ara, amb l'esquena dreta i alguna afecció reumàtica, portem assutzenes a les mans.